Comencem la roda de premsa de Marcos Jiménez, jugador de Sant Andreu, autor del gol de l'empat avui. Preguntes, Gavi? Marcos, com a seguidor, com a periodista, un es pensa, maleïda lesió, no? Hombre, sí, la veritat que sí, que és una lesió que a mi m'ha perjudicat molt, perquè havia agafat una ratxa molt bona i l'equip estava en una situació que estava aprofitant d'això i jo m'estava aprofitant d'ells, que tots estaven molt bé, i la veritat que la cosa tampoc ha anat tan malament sense mi, però a mi personalment sí, la lesió. La sensació que dona és, home, si no ha anat malament sense mi, amb mi potser hagués anat encara millor, no? És potser el que es queda, no? Bueno, és el que queda, però no és el que podia haver passat. A lo millor arriba a estar jo i la cosa no va bé. Això mai se sap. O sigui, ara no podem pensar si hagués estat bé, si no s'hagués lesionat, ha estat com ha estat i ja està. Ens has sorprès, entre cometes, amb el llançament de falta, o a mi una forma de marcar que fins ara no havíem vist, en el teu cas. Sí, no, o sigui, nosaltres els divendres assajant les faltes i jo mai he xutat una. Però avui, no sé, m'ha agafat allà, he parlat amb el Xavi i amb el Quim i m'han dit prova-lo, i mira. Aquí he hagut inclús al terra i mira. T'ha vist molt segur a l'hora de xutar, com si ho haguessis fet tota la vida? Hombre, enguany no havia provat mai, però sí, jo ja havia xutat. O sigui, altres equips, quan estava al Mallorca, això sí que havia xutat faltes, però bueno, fa molts anys ja que no agafava una pilota i ja... Serà qüestió de provar-ho més. Això és, jo sí. Potser és una mica aviat, però t'haig de preguntar, la temporada vinent, alguna cosa en perspectiva? No, per ara, per el tema de la lesió i això, no m'ha sortit res. O sigui, no tinc res clar encara, tampoc. O sigui, no sé si quedaré, si m'aniré, no... Aquí estic molt a gust ara mateix, o sigui, vull acabar enguany tot el millor que pugui i a veure què passa. Més preguntes? Bueno, ja t'ho he comentat a la zona de gespa, potser hem despertat una miqueta massa tard. Sobretot, bé, a partir del minut 30 de la segona part és quan heu començat a associar-vos bé. De cara als partits que queden de temporada, què ha de millorar l'equip? Millorar... Hombre, jo crec que a aquestes altures millorar no crec que hagi de millorar molt. El que passa que sí, hem de ser un poc més ambiciosos, crec jo. O sigui, anar al partit o cap al partit més aviat. Des del minut 1, no esperar el minut 70-75 o que me'n facin un gol. Però bueno, això també són que ens dona el partit. El gran dia avui ha vengut molt fort i mira, no, és que no hi ha res més que fer. Com a jugador, quan veus la situació dels teus companys de Gandia, què en penses? A veure, jo l'any passat vaig sofrir una mica això. Jo vaig estar 3 mesos sense cobrar. O sigui que els entenc, totalment. Jo vaig estar allà i a més allà a mi em pagaven el pis i m'ho van canviar 3 vegades de pis. O sigui, me van treure d'un, vaig estar una setmana, me van treure d'un altre. O sigui que se passa molt malament. I jo per això no tinc nens petits. O sigui, no tinc fills. I aquí hi ha molts que tenen fills. O sigui que és una llàstima que passi aquestes coses. Ara sí, més preguntes?